Falta. Ai, Moí. Val roig. Va! Els moscos com estan? Voltant, va! 1-0 roig. Espavileu-se! Va. Espavileu-se, que no toqueu bola, va! Sí, ja posa el tirant. Moí, va. Va. Sí. Germán, mátale! 15 per 30. Val per 15. Dos per res. Ara vosaltres. Yo no cal que m'enrotlli la siguiente. A Basilio. Basilio no cal que t'enrotlli. Puta. Haga un juego. A trincarla. Un game, claro. Ya es una idea de eso. Y esto ya no vamos a gran. 15 roig. Va, Sina. Va, que és barallen. 15! 15. Va! Juga molt bé. Va! 30, 15 roig. Va. Va! Tira-li! Sí, Val per 15 roig. No, tampoco los conozco bien. Tres per camp. Y hay que verlo. Está apretado. Ah, Moisés és aquest. La otra de cabra sí que es borracho. No. Este sí que és mal. Jo si tu era una d'eixe d'altre, no jo ja. Ja, ni mal. Ja, fent un ruïdo, saps? Fent un llesques que fent un ruïdo que bromia. Sales con la mano y está. Al tiempo, tío. Si en esta feina, jo no vaig vindre ahir a posto perquè si no jugue i no em porto el dius. Jugant en darrere sí. Profesionals. Toni, sí. Però si juguen a la vesprada? Ah, l'última. Sí, encara veurem alguna cosa. Però juguen a la vesprada. I si la surda per què la? Depèn de com... Si no se llarga más. No, home, que és un professional, aquests xiquets de carrer. Nosaltres diem molt. Ja, però deu d'ensenyar-se. Sí. ¿Qué referirme? Si no le corta para la izquierda, Ah, pues. No, però nosaltres m'anem a dir. Hem pensat en el jugar. És que no sabia. Bueno, tampoc era per... No l'ha guanyat de Montllevant? Això que és com Frides, no? Que les presentacions d'ells, no? Cantant, qui m'havia dit que... No?
Pero es raro que no sabe jugar, Dani. Es raro que haga esto. Aparte de los cantos, sabe jugar. Pero es raro que. Que El no sabe que le toma la bala. que no sabe no sabe jugar. Por eso los cantos Y la quitando. coge igual con una mano y con la otra. exacto. El pelo blanco la coge igual con la mano. Sabe jugar. Celeste, va. Claro, porque no pasa una idea. Kinderrot. No li diguis res. O solta-li un tot de tot. És de veres, va. Hòstia. Ell està ahí patint, o li ho solta tot de cop. La culpa és d'Àngel. 30 roig. Perquè guanyen els de Murla. La culpa és d'ell. Sí, t'hi trobes? Sí, tu Martí. Tu, entra-hi. No, molt no. Va. 15 per 30. Remonte fora. Va. Joan, Contra la chica. Que la chica va dir que vendrien i no estan aquí. Va per 15. Per acabar. No, el calendari és la que toca. La diferència en la pilota tradicional és que... No, la t'obri. Més. No estàs fent faltes de darrere, estàs jugant bé. Estàs jugant bé. Ja tenim. Bon joc. A dos. Perfecte. Aquí no el meu poble. Va el blau. A dos. Estigueu. Estigueu a la cosa. Us desconcentro, no? Tenim que posar el peu ja. José. Cariño. No posaré dos botons de casa lliure i sobre l'escola. Perfecte, Sina! Va el blau. ¡Sí, señor! ¡Vamos! 2 per 4. A dos fentes. Va, 15 roig. Ahí tira, mira. Infamously invincible a l'Iglésia. 10. Molt bé, molt bé. Tranquil. Va, estem tirant-ho, va. Vinga. Bona. Molt bé. A dos. Perdó. Va, vale 15. Una transfusió, he tingut l'home de transfusió. Ja està, molt bé. No,
potencia. El retorn és que els campanes van a tomar. Claro que se fa el segon ahí. No te puedo decir. Vaya, chiqueta. Dime la cara, no sé si te quedaria alguna cosa, però me va dir ella per allí. A la 1 del matí encara ha enviat un missatge. Después de darme tú. A la 1 del matí està bé. Dime la cara. Perfecte. Nada bé. Molt bé. Vamos. 30 per 15 blau. Agárralo. Tú va, José. Agárralo. Va, ánimo. Je vais la prendre pour envoyer une idée. Llavors canta fort. C'est mieux le pas. ¿Qué pasa? Que la oreja no se limpia con esa. No, Chen, no. ¡Sí, señor! Va, Jan. Va. Feu este. Perfecte. Molt bé. Aprofiteu això. J'aime bien le filet. 15 blau. Blau. 30 blau. Va. Suba. Van, 15 blau. Entra-li molt. Vinga, no tingues por. Va, sua. Va. Va molt bé. Vale, perfecte, va. Coto. 5 per 4, Coto blau. Mira la gent ja per aparcar. On? Gent de darrere. Jo ja. La llevaré ahí. Volarte 4-0-2 per cap i tirant-ho sense jugar ningú. Tu se n'anirà a la comerceria com nosaltres. Olvídate de eso. Ja ho sé, ja. Preocúpate de este que ve ara. No se moleches, va este. Va este. Un coto a uno. Dos cotos. Sí. Tú. José Ramón. ¡Qué poc! Cerrat. Va. Per què no li entres a l'aire? A l'aire la veig millor, així no costa 10. 30 roig. Ànimo, americana. Va. Etiqueta el tenien abandonat. El roig. Auto bé amb el val. Això fa aviat que no l'ha Tu. Ya próximamente campeón nacional.
Vol anar, jo soc un borrego, jo vaig a la paret. Entra-li l'aire, demana meva. Demana meva. Quinze roig. Ja està. Blau. Està rectificant. No, era... 15. Vale, va. Nada fora, Moi, nada fora. 3 voltes de la línia. Sí, senyor, sí. Jo no sé si anava fora. Sí, anava fora, sí. En el menjar també és Castelló. Menges molt, com més menges més. Va el roig. Va, fem-lo. Tecnologia que s'autoria tot el Deixa-la! Bueno, si ho digues, sí, ha sigut falta. Sí. Digamos que sí que es, porque le saqueando todo. Sí, Germán. Tu amor, y esto ahí. No, Germán, no me No cerca, roig. Va este. I para que la vol. No la gastes. Paper. 10. 15 vols Ánimo. tocar. 15 blau. Sina, va. 30 blau. Va, fem-lo. Va. No mires les mans. Va. Molt a l'aire. Bé, demana meva. 15 per 30. Vamos. Juga. Eh? No, està bé. Va. No cal apurar tant. Molt bé, juga. Jo. Sina, vamos. Va per 15. Soy yo la primera, va. Sí, tengo. Va. Val 15. Ui, Va molt. 30 per val. Vale, va, xiquets. Dos. Serra, va. Va! Se caga en Déu. Deixa-hi. Va, Brau. Soy yo, va. Caga en Déu, va. Fora. Joc blau. Ja. 1 per 2. No et molestes. Ai, guarda el puesto. Si vols, sí. Té raó. Dos. Va. Va, queden de mà. Va. Va. Tu. Va. 15 blau. Bona, va. Larga.
Però té mala i rimada per ell. Si vas entrant-li vol, frega-li. Fem conill de cara. Entra i 15, Rot. Per exemple, des del matí fins a la nit, La modalitat. quan estem, no pots fer absolutament res. Val per 15, Rot. Ni parlar per telèfon. Deixa-la. Bé. Tu. Banyat. Oh, Pere. Joc. Joc. 3 per 1. Ha fet dos seguits, va. Com està la boda? ¿De categoría? Maestro. Sufriendo en este valle a lágrimas, ¿no? Sí. Tu no tens d'estar de viatge? ¿Yo? No. ¿Per què? ¿Tu contes Nueva York? Clar. 15, Rot. Hòstia, aquí no té presa, Però va fer les ara. No riu. Se l'aprofitem. Poder estar allá de que diu... Saben que veure com a prohibit. Algo n'hi ha, però jo no Val, Rot. Hòstia, la nit li fa algo. I agarres el punt del punter. Quan peguissis, no veus? Sí. No li va agarrar el punt de la ferida. És difícil de cantar. El que agarra. Bueno, fem això. Nosaltres, amb estar sempre en el PEA. Entonces, quan tenim que anar. Semana meva, ahí, Rot. No, ja, perquè però com a l'hospital no està clar. No tenia habilitat en dir que era Joan. És ruïn si és el combo. Clar. No, el fet de la part no és... Molt bé, amaga. És quan... Jo quan... No, això no. Pues me van posar el mig i me van posar el coll. Però jo vaig canviar per diferent. No res, què? És la tirada allà. Jo soc de la família meva. A de pis, darrere de... Sí, no, tot això ve de reacció. I així antigament, antes, darrere, també era mai trencat. Tenia que fer... Val, 15, Rot. 40-15. Val, 15, ja ho sé. Això està bé. Va. No estem al terra. Sí. A la cama. Dos, uno. Vale, va. Ánimo. Ahí va.
Va, ánimo, Dan. Sí. Es que digo una cosa, ¿no? Sí, el primer volato. No recuerdo, había una Tercer volato, no cuarto volato. Ale, va, no deixo descansar tant ja. No descansar. Jan, havia fet un joguet que vostè com havíem acabat. Serra! Serra! No se puede. Ame, pues clar. solamente molta potència. Separa! Tu, teva! Màquina! Bueno, vaig allà a l'horta a veure si agarra dos com aquest. Què és, 15 anys? Sí, va! Si no entra ahí com fa partit. O si menjava una temporada cosa de tu vas a la botiga Va el 15, Roig! Molt bé! que ni todo. Bueno, sí, Va! Vamos! No pecas! Roig! Ah, no s'ha cachorret tant, va! No passa res! Va! Ah! Quinze blau! 15. Sí, pero, hombre, le he salido una 40 y de... Pensé que estás controlado y de repente... ¡pum! Una cosa de cosa. Més. Passa-la 20. Passa-la 20. És que... Com no juguem, no fa joc.
No, és tocar la corda. Imagina que... Dos per camp! Al final dius... Si perdem. No m'enganyes. Vine així. O a lo millor posar un doble. Ja està la briga ahí. Vale, bé, però si la tens... Ja. La briga està ahí per a... Dos, segon. Què és agut? 15 roig. Tu. Fort. Déu, va! Va! Bé, jua. No, va. Va. 15 brau. Va. Bon xiquet. A dos. Digues molt, no. Clar, si no veig tampoc hi dirà clar. Hold down. Va, va. Va el roig. Ale, va! Mira movera. Entro ahí. Sí, a dos. A dos. Va. Jua. A la Valtteri, va. Mare meva, molt gent! T'anirà malament era tu, que s'allarga la partida. Jo, quan tal que era perdut el Coto, 4 que eren 4 se l'han guanyat. Si me l'han perdut, jo crec que Va! És que esta partida està siguent... Quina gau! La última o la... Sí. Apa per estirar més i això. 30 roig. Profitemo. Va. Que això és com el gran Gran Montani. Així. Home! Va el roig. Aquí que después me ducharé tú. Será lo más divertido. Que lluitava tot! Eh, Martí! Estàs ahí? Ale, va! Anem a remuntar com el de antes! Com antes. Jua. No hi ha tres remei. No mos passi com antes. Vinga, va. Demà serà la taballa. Ja fa rato. Fa rato que serà una partida. Valent. 30 roig. No. Ai, però cap vez de remuntar 1-4-0. Ha guanyat el Falta, no? el cap 20 de damunt. Lluita-li. Jua. Això no era falta? Pot fer mal? No l'han cantat. Això. No, 30 i 15, igual té, jua. 30. Falta. Ara la final. No, vali 15. No, que no canta, vali 15. 15. Ah, jueu. Ja no m'agrada. Que lluitava hasta... Diga. Hasta el rabo todos todos. Bueno. Ay, mis cames. Tira molt.